Gaudeix del jazz més actual per part de l'OVM, Orquestra Bas-Montseny. Més de 50 músics voluntaris ens transmetran la seva passió i l'amor per la música interpretant temes de Snarky Puppy, un grup de jazz contemporani que sembla ser la promesa del gènere. Diumenge 1 de setembre a la plaça de la Biblioteca de l'Escorxador. No t'ho perdis!